Jaquín y el de Raúl. Son las netas sin que dar. Fantastic Green. Yo para ella, yo puedo dar. A la caputxeta, yo para acariciar. La granoteta, todo saltar. Me transfritza, va caminar. Pim, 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 pim. Imatges fantàstiques. Ulls enigmàtics, ulls brillants. El pati cruzet i el peu gegant. Fantastic Green.